Creus que un mapa ens pot ajudar a enxarxar-nos i unir forces? Creus que amb un mapa podem reconèixer les entitats que estem treballant pels nous models més democràtics i transparents? Creus que va sent hora d'unir-nos per repensar el model de gestió de l'aigua a l'AMB i de tants altres béns comuns? Mapeja't si creus que sí. Per a fer-ho, necessitaràs el nom i informació bàsica de la teva entitat, l'adreça i el logo. Tot a punt? Doncs som-hi! El mapa d'entitats forma part del procés d'aigua. Fem-hi una ullada. Aquí hi ha un mapa i el llistat de les entitats que ja estan mapejades. Si tens dubtes, en aquest enllaç hi trobaràs més informació sobre el mapatge. Per afegir la teva entitat, clica sobre el botó Afegir entitat al mapa. Introdueix el nom de l'entitat i omple la plantilla amb la informació bàsica. Si hi ha alguna dada rellevant que vols afegir, fes-ho al final del text. Un cop introduïda la informació, clica Continuar. Comprova que la teva entitat no ha estat afegida prèviament. Si no la trobes en aquesta llista, clica Continua. Si ja hi és, clica en Formo part. D'aquesta manera, la resta d'usuàries sabran que ets membre de la teva entitat. Completa la informació de l'entitat. En primer lloc, clica a localitzar en el mapa i afegeix el carrer, número i municipi de la seu de l'entitat. Si no teniu una adreça fixa, ubica-la indicant només el nom del municipi. Escull en aquest desplegable l'eix principal en el que treballa l'entitat en relació amb l'aigua, sigui de forma directa o secundària. Tens una imatge amb el logo? Escriu el nom i escull l'arxiu que conté la imatge en format PNG o JPG. Si no tens aquesta informació, deixa-la en blanc. Un cop completada la informació, clica Enviar. Ja gairebé ho tenim! Comprova la informació que has introduït. Si hi ha algun error, clica sobre l'enllaç Modifica la informació de l'entitat. Si tota la informació és correcta, és hora de publicar. La teva entitat ja està mapejada. Busca-la al mapa i clica sobre el botó Veure informació. Aquesta és la fitxa de la teva entitat. Pots convidar el teu equip a registrar-se al Coincidim i indicar que forma part d'aquesta entitat mitjançant aquest botó. Recorda que si tens qualsevol dubte, en aquest enllaç trobaràs més informació sobre el mapatge. Si tens qualsevol pregunta, no dubtis en escriure'ns a bcnaigua@gmail.com i et contactarem el més aviat possible.